Fricandó Matiner amb Badollador. La versió anglesa del programa, el Britain's Got Talent, ha aparegut un gos que el supera, eh? Es diu Princess, i només mirant algú amb la llengua fora és capaç d'hipnotitzar-lo. Ojo, eh? Estem parlant del primer gos a la història capaç de fer hipnosi. Amb les tècniques d'ensinistrament actuals, els gossos poden fer meravelles. Sí. Jo he aconseguit contactar amb Pedro Subiranes, que és un home que ha ensinistrat el seu gos i fa coses espectaculars, es veu, eh? Molt bé. A veure si la connexió funciona, l'hauríem de tenir ara mateix a l'altra banda del telèfon. Pedro Subiranes, bon dia. Bon dia. Bon dia. Com es diu? Com es diu? Vine aquí. És igual que no vingui, dic, només volem saber el nom, Pedro. Vine aquí, collons. No, que no, coi, que és igual. No, coi, que el gos es diu vine aquí. Vine aquí? Sí. El nom del gos és vine aquí? Sí, sí, sí. Aviam, a la majoria de vegades què li dius amb un gos? Vine aquí, sí, sí, no. I si li poses Roc, Xusqui, Riqui, Lluna, Xuxu, Nuc, sempre has de dir Xusqui, vine aquí. Luc, vine aquí. No, no, estava ben pensat. El crides pel nom i ja ve. I tant, i tant. És una bona idea, eh, Pedro? El problema és quan vols que vagi cap allà, que queda una mica raro. Sí. Perquè dius, vine aquí, vés allà. Clar, sí. Saps alguna cosa, el seu gos, Pedro? Tot. Com, per exemple, què fa, aviam? A veure, vine aquí, sí. Silenci. Fa silenci. Oita. No diu ben res, no diu ben res. No, sí, és veritat, sí. No se sent res, és que un altre ja estaria abordant, i ell goita. No se sent res, no, és veritat, eh. Fins que jo no li dic borda, ell no borda. Carai, podem fer que bordi, però? I tant, ja veuràs, eh. Fixa't que fins que no sent la paraula... Borda. M'ha donat la sensació que bordava abans que vostè digués res. No. Sí, això és el retard que hi ha de la ràdio mateixa. Ah, vale. Què més sap fer? A patchwork. Sí, home, patchwork. Ja, si tu poses al Google imatges perro a fer patchwork, sí. El primer que surt és el meu. Hòstia, em costa de creure, però ja ho miraré. I fa hipnosi, també, Pedro? Que si fa hipnosi? Sí, fa hipnosi. Sí, m'estàs preguntant que si el gos fa hipnosi... Sí, és que n'hi ha un que ho fa, Pedro. Tu vols saber si el meu gos fa hipnosi? Collons, Pedro, sí, ha quedat clar, ja, sí. Pues sí que fa hipnosi. Ah, sí? Ja veuràs, mira. El miro fixament als ulls. Sí. El miro als ulls. Sí. Noto que les pestanyes em pesen... Sí. Pedro? Pedro? Potser sí que feia hipnosi el gos. Doncs escolta, aquest home ha caigut rodó, eh? Pengem nosaltres, Pedro, perquè ja... Pedro! Apa, adiós! Estàs escoltant el Fricandó Matiner a RAC 105.